En aquest vídeo es mostren les operacions d'hibernació que s'aconsella realitzar als vasos de les piscines a l'aire lliure quan es decideix aturar els equips de recirculació. L'operació més important consisteix en deixar els vasos amb aigua per protegir l'estructura i el revestiment. Fet això, les tasques d'hibernació s'orienten principalment a la neteja periòdica dels vasos i de les platges. En aquelles localitats on pugui glaçar, cal impedir que la formació de gel malmeti l'estat de la piscina. Els elements desmuntables de la platja, com ara les reixes dels canals desbordants, les parts dels skimmers a la intempèrie o d'altres elements que poden ser malmesos per les condicions climatològiques, han de ser retirats. Els materials plàstics es degraden per l'acció del sol, la qual cosa fa que siguin de difícil neteja i que es tornin més fràgils, escurçant la seva vida útil. Per tant, es recomana retirar-los. S'aconsella recollir les fulles dels vasos periòdicament. Amb aquesta acció, a part de millorar l'aspecte del vas, es disminueix l'aportació de nutrients a l'aigua, dificultant el creixement d'algues. A més, s'evita l'obstrucció de les canonades durant la posada en marxa de la piscina i es facilita la resta de tasques associades. Periòdicament, amb més freqüència durant la tardor, se'n retiraran les fulles que hi ha a les platges, per tal d'evitar que aquestes arribin als vasos per l'acció del vent. Es recolliran també les fulles que hi pugui haver als canals desbordants i als skimmers. Les algues que sedimenten al fons dels vasos no estan fortament adherides. Si es disposa d'un robot netejafons, aquest es pot passar també periòdicament per eliminar-les. La protecció davant les gelades és un punt crític en la hibernació de les piscines sotmeses a aquestes condicions. En casos amb risc de gelades, deixar la piscina funcionant només unes hores al dia pot ser perillós, ja que part de l'aigua acumulada en petites superfícies es pot glaçar justament quan no està recirculant l'aigua. En aquesta simulació, es llença aigua sobre les rajoles del desbordament. Es mostra com aquesta s'infiltra per les juntes. L'aigua que s'acumula en aquests espais acaba glaçant-se, malmetent i trencant els revestiments. Per aquests motius, a les piscines amb risc de gelada es recomana aturar les bombes i buidar uns centímetres l'aigua per disminuir-ne el nivell fins que es situï per sota dels canals desbordants o dels skimmers. A part d'això, s'aconsella col·locar bidons als vasos amb la finalitat d'absorbir part de les forces d'empenta que pugui fer el gel. Els bidons s'emplenaran més de la meitat del seu volum per impedir que acabin flotant per sobre del gel format. Es lligaran preferentment en dues línies, que es col·locaran a les diagonals del vas. La corda utilitzada ha de ser resistent a les gelades per evitar que es trenqui. Quan l'aigua superficial es glaci, els bidons absorbiran amb la seva deformació l'augment de volum del gel i d'aquesta manera la sobrepressió del gel a l'estructura del vas es reduirà. Per a una major protecció del vas, es recomana passar els dies de més fred i trencar amb un mall la superfície de gel. Una mesura de protecció complementària és la d'afegir un producte d'hibernació per dificultar la formació d'algues i minimitzar les incrustacions de calç que l'aigua estancada produeix a les parets dels vasos. Aquest producte s'ha d'aplicar quan la temperatura dels vasos és inferior a uns 18 graus, amb el vas totalment net i després d'haver realitzat una cloració de xoc. La quantitat de producte d'hibernació necessari es troba determinada a la fitxa tècnica del producte. Aquesta depèn del volum d'aigua del vas. La dosi que s'observa a les imatges correspon a la d'un vas de clapoteig. L'addició del producte d'hibernació s'ha de repetir cap al mes de febrer, per tal de garantir la protecció davant les algues i les incrustacions de calç durant tots els mesos d'hibernació.